Acadèmia. Així anomenem els centres d'ensenyament privat externs a l'escola. També anomenem així la comunitat del professorat universitari. Però el nom és una mica més antic, de fa uns 2.400 anys. Va ser el nom que el filòsof Plató va posar a la seva escola, en honor a l'heroi mitològic Academos. Aquest nom ha arribat fins a nosaltres, però també el ressò de moltes de les idees que Plató hi va desenvolupar. Plató nasqué a Atenes l'any 427 abans de Crist. Va rebre l'educació que correspon a un membre d'una família acabalada a l'avançada civilització grega d'aleshores. Amb 20 anys d'edat va conèixer Sòcrates i, meravellat, va decidir que en seria aprenent. A partir de llavors es va dedicar a estudiar filosofia i cercar la veritat. Plató criticà la democràcia i també els creadors principals d'opinió de l'època, els sofistes. Els sofistes dominaven l'art de l'oratòria i en aquella civilització grega que ja estava en decadència, afirmaven que tot és relatiu. Plató, per contra, buscava l'autèntica definició del bé i també veritats que posessin ordre al caos. Amb 40 anys va obrir a Atenes la seva escola, que anomenà Acadèmia, per a educar els futurs governants. I va ser professor de filosofia d'Aristòtil, entre d'altres. Sòcrates feia servir diàlegs amb dues opinions contraposades, un procés anomenat dialèctica per desenvolupar les seues idees, i Plató també emprà aquesta tècnica. És més, Plató va convertir Sòcrates en un dels protagonistes dels seus textos. El pensament que va desenvolupar als diàlegs es pot resumir en 4 parts. Dualisme ontològic, el món dels sentits contra el món de les idees. Plató defensava un punt de vista dualista i dividia el món en 2. El món dels sentits és aquell que es pot conèixer mitjançant els sentits i està format per les coses materials i les nostres opinions i creences. Els objectes que conformen aquest món són canviants, estan en moviment, i per tant el que puguem afirmar sobre aquests objectes no serà mai la veritat definitiva. Plató no negà que hi hagi un món dels sentits. El que reivindica és, justament, que precisament perquè és canviant i imperfecte no podem confiar-hi. El que contraposa el món dels sentits és el món de les idees. Mitjançant la raó i la intel·ligència coneixem el món veritable. No són objectes que ocupen un espai i temps determinats. Les idees són perfectes, immutables i persistents. Es pot explicar amb un simple exemple. Si analitzem un cavall concret mitjançant els sentits, aquest sempre estarà canviant, envellirà i morirà o canviarà en relació amb el medi. La idea del cavall, però, està formada per veritats absolutes. La idea del cavall no envellix, no canvia. Té qualitats que són immutables i indubtables. Dualisme epistemològic. L'opinió contra el coneixement. Plató divideix el coneixement en 2, igual que fa amb el món. N'hi ha de 2 menes. El primer, l'opinió pura o doxa. Aquesta és rebuda pels sentits o mitjançant la tradició. L'altra, per la seva banda, és l'epistem, o coneixement real. És el que s'adquireix mitjançant la raó, i el deure de la filosofia és intentar aconseguir aquest coneixement real. La dialèctica i l'al·legoria de la cova. La dialèctica és el mètode proposat i emprat per Plató per apropar-se al coneixement. Es basa en una sèrie de preguntes i respostes, o de diàlegs, que examinen i posen a prova les opinions i creences per veure si estan degudament justificades. Quan apliquem la dialèctica, les opinions no justificades són apartades i es treballa llavors amb opinions que hagin superat aquest examen, acumulant a poc les opinions correctes i apropant-nos a la veritat. Seguint aquest mètode, intentarem conèixer el bé. Plató utilitza l'al·legoria de la caverna per intentar explicar aquest procés. S'imagina uns individus encadenats en una caverna, darrere seu hi ha el foc, i no hi veuen més que les ombres que produeix aquest foc. La caverna és una metàfora sobre la nostra societat, i aquests individus som tu i jo. Les ombres, al seu torn, és allò que percebem a través dels sentits. Meres opinions, que no són, per tant, la realitat. Si un humà de la caverna aconsegueix alliberar-se, podria decidir fugir. Però arribar a l'exterior no seria gens senzill, ja que l'ull d'aquest ésser humà no estaria acostumat a la llum exterior. Per això el camí se li farà cansat i difícil.
Així és, segons Plató, el camí per aconseguir el coneixement. Primer, hom ha d'alliberar-se, allunyar-se de les simples opinions i després recórrer la llarga i complicada via de sortida de la caverna mitjançant la dialèctica. Només així es pot arribar a conèixer la idea del bé i obrar justament. Dualisme antropològic, cos i ànima. Plató també divideix l'ésser humà en dos, cos i ànima. L'ànima és eterna i immortal. El cos, però, és mortal. La presó i la tomba de l'ànima. Segons Plató, l'ànima existeix des d'abans del naixement i es pot tornar a encarnar en un altre cos després de la mort. Mort o nascut, el cos es fa sol. Plató reconeix a l'ànima tres parts o funcions. Primer, la funció racional. Representa la qualitat superior de l'ésser humà, la capacitat per pensar i conèixer. La segona és la funció temperamental. Les seues qualitats són fer front a les coses que són dolentes i la valentia per defensar les bones. La tercera, finalment, és la funció concupiscent. Les seues qualitats són el plaer i el dolor o instint de supervivència i sentir passió pels béns materials. Segons el pes que hi tingui cadascuna d'aquestes funcions, cada ésser humà serà d'una manera o una altra. Segons Plató, actuar bé és actuar amb coneixement. I la funció racional és la que hauria de prevaler sobre les altres si volem arribar a la veritat i a actuar de manera justa. Per tant, els que volen governar han de tenir aquesta qualitat. Aquestes són breument les bases del pensament del filòsof grec Plató. Han passat 2.400 anys des que aquestes idees van ser escrites. Hem sortit ja de la caverna? O continuem mirant encara les ombres a la paret?